Explica'ns en 30 segons què és el moviment Minyons Escoltes i Guies Sant Jordi de Catalunya. Bueno, és una pregunta molt difícil, però així a grans trets seria tot un conjunt de persones que tenen un objectiu comú i comparteixen una manera de treballar que és l'autisme. I bueno, hi ha caus arreu de tot Catalunya i... I ja està, no? Ja 30 segons. El teu cau està sofrint una baixa de nens i caps impressionant. Has de fer un anunci intentant convèncer la gent perquè vingui el cau. Molt bé, primer de tot em presentaré. Em dic Carles i sóc cap de pioners d'agrupament Montserrat Xavier, un agrupament que està en el barri de Sants, molt a prop d'on vosaltres viviu i que té 75 anys d'història educativa. Bé, primer de tot us parlaré del mètode escolta, que és el que vosaltres treballem. El mètode escolta es basa en les ensenyances d'un paio que es deia Baden-Powell, que és un senyor que fa 100 anys va fundar el primer moviment d'educació al lleure de la història, que ara mateix té més de 30 milions de seguidors. I bueno, doncs això, si voleu que els vostres fills gaudeixin de la natura, del companyerisme, i que treballin valors de creixement personal i esforç, porteu-los a l'agrupament Montserrat Xavier. Endavant. Quines diferències creus que hi ha entre els caus i els esplais? Bé, bàsicament, el mètode. Crec que treballem, tot i que treballem amb nens, eduquem nens, però segurament coses diferents. Possiblement l'esplai no aprofundeix amb el tema educació tant com n'altres, i el mètode que utilitzen jo crec que allò és lleure, oci, passar-ho bé com anar al cine, una tarda d'un dissabte, i n'altres crec que eduques per transformar persones i conscienciar-les que un altre món és possible. Bones. Quina és la vostra relació entre Minyons Escoltes i Sant Jordi de Catalunya i el vostre agrupament? Bueno, molta relació no tenim directament, perquè anem a la nostra bola, però bueno, algú hi ha, amb Minyons. No sé, intentem el mètode, tot això, aplicar-ho amb els nens, i bàsicament això. No sé què dir, tio. És molt xunga aquesta pregunta. Un, dos... Què és això de la pedagogia del projecte? M'heu enganxat una mica en fred, suposo que enganxareu algú. La pedagogia del projecte, doncs, és la manera com, jo diria, com es fan les activitats dins el cau, el mètode que se segueix, dins de les unitats... Vaja, doncs això. Però que no és discutible. Marina, vine! No, jo no. Va, Ari. I que no, i què he d'explicar? Pensa que... Què en penses de Xarxa Truc? Doncs penso que és un projecte molt agosarat i molt atrevit, però que ara per ara no és que no tingui raó de ser, però sí que pot costar que funcioni, doncs perquè no estem acostumats a tot això i no estem preparats. Creus que Minyons és una entitat participativa? L'assemblearisme Minyons, una utopia? Sou uns cabrons. A veure... Minyons participatiu i l'assemblea, què has dit? I l'assemblearisme Minyons, que és una utopia o és quelcom? Partint de que Minyons, per mi la base de Minyons són els nens i al cau es fan assemblees, no és una utopia. Val? I que Minyons és participatiu, bueno, els caus per sort encara ho són dins del seu entorn. El que passa que crec que s'està perdent a nivell de cau. I crec que com a moviment hem agafat en els últims anys uns posicionaments importants, que crec que és el que hem de fer. Mira, ens havien comentat que Minyons doncs, sou una entitat religiosa, catòlica. Com és això, que feu missa amb els nens els caps de setmana i... Bueno, digue-li catòlica, digue-li que es practica l'opció fe. I això? Llavors, a veure, els agrupaments poden tractar-ho de moltes maneres. Poden tractar la fe de manera per l'església, anant a misses, històries d'aquestes, o pots tractar la fe de manera transcendental, també. Hi ha moltes maneres de fer-ho. Nosaltres no practiquem la fe, bàsicament. Preferim, com t'ho diria, els valors que ensenya en principi la fe, l'opció fe, doncs preferim treballar-los d'una altra manera que no sigui a través de la religió.
Canvio càmera. Ens han explicat que treballeu amb 3 opcions i una ens ha encuriosit força. Sí. Què és això de transcendència? Ens podries definir transcendència i com ho treballeu en l'actualitat? És complicat, però ho intentarem fer. Transcendència implica treballar la persona des del punt de vista més intrínsec que té, és a dir, des del baix ventre, des del que seria la part de l'estómac. Treballar aquesta dimensió que és inexplorada per fer-la créixer tant que arribi fins al suposat cas que sigui creient, fins al cel, el que no ho sigui, fins allà on vulgui. És arribar des de les entranyes fins a l'infinit. I com es treballa això? Aquesta no és la pregunta, no? Tampoc. Sí, com ho treballeu, això? Perquè, clar, ens costa una mica veure-ho. Treballem aquesta dimensió des del punt de vista personal i col·lectiu. Des del punt de vista personal, intentant evadir-nos una mica del que és el col·lectiu i des del punt de vista col·lectiu intentant evadir-nos del que és estrictament personal. Això, traduït, implica, d'alguna manera, treure aquelles dimensions interiors que no han estat treballades pel propi funcionament del col·lectiu. Doncs moltes gràcies.